Ya, mirada más, mirada más, mirada más. La camiseta ya la mano. Buen día.
Lárgate aquí. Ves a pisar donde Siente prestigio. Felicitats, Sí. Molt nerviós. ¿Nerviós? No. ¿Tú qué? ¿Tú ya sabes? ¿No también? ¿Te lo puedo tener la noche? Me gusta un poco en la banca, porque si no se cansen y el último que esté en la red. Anem a reanudar un any més la carabasseta d'argent que l'any passat, pels motius que tots sabeu, se va quedar per donar i enguany ho tornen a fer, no me queda altre remei. És una doble satisfacció a la persona que me la dona. Per un costat, perquè és una persona que en l'any 2000 va vindre de la maneta de son pare allà i no ha deixat de vindre ningú any. I doble satisfacció perquè este títol sempre el dona Robert i Xavi. Sempre podes dir que ha sigut l'últim que Robert va voler que fos. Per l'estima que jo te professa a tu i a tota la teva família, enguany eres tu, Carabasseta 2 puntes. Bon dia a tot el món. Jo només no sonar de romanços, però simplement donar les gràcies a Miquel i com que me conste que, com bé ha dit Miquel, va ser l'última carabasseta que va tindre la voluntat Robert que es donarà, doncs també gràcies a Robert. I moltes gràcies a tots per estar així. I ara seguir el camí fins a la nostra llar pairal, que és el Castell de Padrell. Gràcies. En nom de l'Associació Cultural La Barraca, donar-vos les gràcies a tots, tinent d'alcalde, autoritats, representants de la Junta de Festes de Castelló, que enguany per segon any consecutiu ens acompanyen. Donar-vos les gràcies a tots i a totes i desitjar-vos que passeu un molt bon dia de Madalena i res, l'any que ve ens tornem a trobar per continuar esta aventura que és la pujada de la Madalena per Camí de la Pedrera. Gràcies i bon dia a tots. Seguidament, fora de l'ermita, si a l'entrahort, es donaran el tradicional rotllet i la mistela. Gràcies. Carmen, con buena cara, porque está arriba, coño.
Mira,